Estem a punt d'acabar aquest senyor alcalde dedicat al municipi de Torrefarrera i abans d'acabar parlarem d'unes iniciatives que en aquest moment està planificant-se i qui millor que és per explicar-nos-la que és la regidora d'Infància, la Noèlia Escué. Molt bones, Noèlia. Hola, molt bones. Bé, explica'ns una mica, perquè el que esteu preparant des de l'Ajuntament és una espècie de mapa amb aquells passos de zebra complicats, sobretot en rotondes, en zones amb més afluència d'automòbils. En què consistirà aquesta iniciativa? Bé, aquesta iniciativa ens l'hem plantejat aquest any més que res perquè ens trobem en un centre on tenim una escola molt, molt gran. Tenim, l'any vinent segurament arribarem als 500 alumnes i ens trobem amb uns problemes de trànsit doncs, que ens van fer replantejar doncs, algun sistema per arribar d'una manera més fàcil i que pogués arribar als nens, que són els màxims protagonistes. Per exemple, aquest pas de zebra d'aquí que tenim doncs, seria un d'aquells punts complicats, oi? Aquest pas de vianants és un referent que l'hem de mirar molt i és un punt complicat perquè, a més, uneix una part del casc antic amb una de les zones noves, on ja tenim moltes cases adossades i on doncs, tenim molts alumnes que ens podríem plantejar o que havíem pensat de que podríem venir caminant d'una manera molt fàcil mitjançant un itinerari segur, que és el que ara en aquests moments doncs, estem treballant. Plantejar-nos doncs, això, passos de vianants que poguessin ser una gran referència, visualitzar-los com una zona amb itinerari segur perquè els nens a partir d'una edat doncs, 8-9 anys poguessin anar d'una manera còmoda i sense cap tipus de problema doncs, sols per via pròpia a l'escola. I si ho veguéssim doncs, convenient, que també és una cosa que l'estem madurant i treballant, doncs posaríem voluntariat que en zones de conflicte, com podria ser aquesta, o zones de trobada, doncs, poguessin ajudar i facilitar doncs, els alumnes a que anessin caminant i apropar-se a l'escola. En quin punt es troba ara mateix aquesta iniciativa? Quan creieu que la podreu engegar? Quan podreu començar a agafar gent que ajudi? Doncs ara, en aquests moments, el que han fet és mirar el que és la ruta més fàcil que podria doncs, treballar-se, la tenim sobre paper, i el següent pas doncs, ja és comunicar-ho a les comunitats educatives responsables, és a dir, nosaltres és una iniciativa des de l'Ajuntament, però per altra banda s'hauria doncs, de comunicar a AMPA i a direcció d'escola, juntar-nos i veure doncs, si la ruta que ara ens plantegem doncs, és necessari que tingui alguna modificació o hi ha alguna cosa que se'ns escape perquè nosaltres sols doncs, no ho podem fer. Hem d'escoltar la direcció de l'escola, hem d'escoltar doncs, l'associació de pares, què en pensen, si hi ha coses que estan molt millors, si a nivell de voluntariat també ens podrien ajudar i esperem inaugurar-ho doncs, en breu. Ens faria molta il·lusió inaugurar-ho al finalitzar aquest curs i si no pogués ser, doncs, ens ho plantejaríem de cara al curs vinent. Jordi, a nivell d'intervenció en obra pública, n'hi ha algun tipus o és merament logístic de fer mapes, d'informar la gent? No, aquí més que una despesa a nivell d'obra, bàsicament potser hi ha algun pas de vianants que s'ha de ficar alguna rampa, però bàsicament és un tema de bueno, invertir en cartelleria, invertir, doncs s'ha buscat una iconografia per marcar-ho molt bé perquè la canalla ho pugui guiar, evidentment suposo que s'hauran de fer uns cursos doncs, des de l'escola, des de l'AMPE perquè tothom conegui l'itinerari, hi ha uns cartells que també s'hauran de pagar, hi ha una certa inversió, però entenem que és petita pel concepte que volem, no? El que volem aconseguir és que en lloc de tenir doncs, 300 cotxes els de matins a l'escola o a la tarda, doncs tenir 400 nens i nenes anant caminant a l'escola perquè tenim un poble pla, un poble doncs, molt accessible i també és bastant doncs, pacífic. Hi ha algun punt conflictiu, el que volem és trencar aquests punts conflictius i aconseguir doncs, un poble en què la canalla va caminant a escola com quan nosaltres érem petits, que és una mica el model de poble que ens agradaria tenir. I després de parlar amb la regidora d'Infància ens trobem amb el regidor d'Agricultura, Medi Ambient i Governació, amb el Josep Ramon. Molt bones. Hola, molt bones, bona tarda. Ens estem en un dels punts neuràlgics del municipi i és aquesta rambla que fou construïda fa poquet temps, més o menys. Sí, més o menys deu fer sobre uns 10 anys i bé, la veritat és de que tenim una rambla, com la podeu veure, ara en aquest moment donat, pues, que comença a veure's tot el verd, vull dir que està guapíssima. Dintre d'aquesta rambla, als voltants, trobem molts cardells que fiquen solars actius. Què significa això de solars actius, Josep? Sí, bé, això va ser una iniciativa que va tindre l'equip de govern, veient que hi havia molts solars, com pots veure, n'hi ha algun també que està doncs, aquí a la vora, vull dir que està en desús, es va parlar amb els propietaris van fer una sessió a l'Ajuntament, es va fer un conveni, i nosaltres llavors doncs, bueno, el vam decidir, doncs, en aquest moment donat, n'hi tenim quatre,
dels 4 i 3 són pàrquings i el quart, com podeu veure, doncs és una pista poliesportiva, una pista de futbol 7, doncs per la canalla. Nosaltres aquí al municipi doncs tenim present que és molt important l'esport per la nostra joventut i crec que és una molt bona idea. Aquí, com podeu veure, estan jugant tots, vull dir que podeu veure el resultat que té això. Josep Ramon, amb una regidoria com la teva, que en temps de crisi el medi ambient i l'agricultura, bueno, tot i que és un dels sectors que ara estan sortint a flote en aquesta crisi, però el medi ambient a vegades està una mica en segon pla. Vosaltres aquí, però, li doneu una prioritat? Sí, totalment. Pensem que el medi ambient és molt important. És molt important. Primerament, us he de recordar que venim d'un poble que són pagesos, vull dir que la sang d'aquí del poble és aquesta. Llavors, doncs, bueno, com podeu veure, s'aposta molt per zones verdes i també tenim doncs una sèrie d'horts ecològics i moltes coses que estem treballant, doncs, sobretot pel tema doncs de medi ambient i d'agricultura. Vull dir, és important, molt important aquí al municipi. Alguna de les activitats que es fan en aquests solars actius ens la pots avançar ja? Mira, com podeu veure, aquesta és una de les principals, vull dir, és un camp de futbol 7. Aquí pues, podeu veure que la quitxalla del municipi pues, ve a jugar i la veritat és que ens sentim molt orgullosos. Ens sentim molt orgullosos perquè, mira, si el jovent està aquí jugant a futbol, fent qualsevol tipus d'esport, pues, bueno, estan controlats, podeu veure que està tot ballat, amb les mesures de seguretat que pertoquen i els pares estan tranquils. És una mesura que la gent del poble ho ha agraït moltíssim. Perfecte. Estem molt contents. Molt bé, Josep Ramon, doncs enhorabona per aquest tipus d'iniciatives i segueu així. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé. Fins ara. Doncs ara, ja en l'últim tram d'aquest programa d'aquest senyor alcalde dedicat al municipi de Torrefarrera, com no, parlem amb el senyor alcalde, que és el Jordi, un altre cop. Jordi, abans d'acabar, fes-nos una valoració. Com està actualment el municipi? Com veus a la gent, la seva il·lusió per sortir endavant, la vostra il·lusió com a equip de govern per fer les coses bé i fer coses per la gent? Aviam, el país està en una situació fotuda i no ho hem de desconèixer. Hi ha gent que està patint, nosaltres des de l'Ajuntament ho notem, doncs gent que està a l'atur, gent que no té oportunitats, perquè malauradament doncs aquesta crisi no està afectant a molta gent, i doncs des de l'equip de govern estem doncs treballant i fent tot el que podem en aquest sentit. Per tant, per la banda de la promoció econòmica, per la banda de la creació d'ocupació, per la banda de generar oportunitats que puguin ajudar la gent doncs a sortir-se per si mateix, doncs estem molt preocupats, estem molt, molt involucrats, com heu pogut veure. Crec que per un poble com és Torrefarrera, doncs m'estic molt orgullós de tenir un equip de gent i de desenvolupar tantes iniciatives que jo crec que a mig o llarg termini doncs tindran un gran impacte. Això per un costat, i per tant doncs, bueno, esperar que aquesta crisi s'acabi com més aviat millor, que tothom comenci doncs també d'alguna manera a canviar aquest xip i aquest pessimisme de tots plegats. Jo hi confio, això per un costat, i per l'altre, si parlem del poble, doncs estem molt agraïts perquè creiem que la gent que estem vivint a Torrefarrera és un poble que en uns 15 anys ha triplicat la seva població i diguéssim que hem creat un altre poble, no? ni, com diria aquell, ni millor ni pitjor, diferent, i per tant doncs, aquest nou poble que anem creant cada dia doncs, requereix de, bueno, de molta predisposició, de molta, diguéssim, de molta generositat per part de tothom, i la veritat és que estem molt agraïts perquè la participació, com heu pogut veure, hi ha activitats i iniciatives de tot tipus, cultural, social, esportiva, lúdica, sobretot la canalla, i per tant doncs, estem molt contents i orgullosos del nostre poble i de la nostra gent, i jo crec que el futur que ens espera, malgrat que aquest moment de crisi és molt fort, crec que el futur de Torrefarrera és prou potent. Doncs ja ho heu vist, estimats telespectadors, això és Torrefarrera, aquí tenim el seu alcalde, hem conegut el seu equip que està treballant pel municipi, per la població, i vosaltres ho heu pogut veure, és un lloc acollidor, és un lloc solidari i és un lloc que, tot i aquests temps que corren, doncs intenta crear el millor ambient possible. Nosaltres ho deixem aquí, us esperem a la propera edició del senyor alcalde. Moltes gràcies de nou, Jordi. Gràcies a vosaltres i a disposar.